Ens hi ha gravació avui. Bueno, si vols gravar el guitarrista. O sigui, si vols gravar amb un veí de casa de totes les colles per l'insta.
poder, que no sigui a la sola. De gravar. Se ja grau jo. Thank you.
sé. Jo ho dic més per la mala, vosaltres m'hi feu així. Poneu el bol i aneu allà a l'hora d'arbre. Mami, bueno.